Bon dia, bon dia, bon dia, bon dia! Però què passa, papa? T'he espantat, princesa? Perdona, va, lleva't que ja fem tard. Tard? Per què? Com que per què? Tu no volies veure Frozen 2? Doncs si la volem veure en català, hem de sortir ja de casa. Però que no ho fan al cinema d'aquí al barri. En català? Però tu quin país vius, carinyo? Mira, he trobat un cinema al Ripollès on la passen íntegrament en català. Però si volem arribar, hem de sortir ja de casa. Puc fer pipi? No, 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 ja el faràs en un arbre. Va, vesteix i agafa el motxilla que fem tard. Com deia el mestre, si ens sabem ben d'hora, ben d'hora, podem fer veure que som un país normal. Vinga. Va, nena, pas lleuger. Vols veure Frozen 2 o no? Que a mi me la bufa, jo em quedo a casa veient el Colombo. Mira el nanuc! Hola, vostè és el Miquel Garrofera, oi? Jo mateix. Papa, qui és aquest senyor? És el nanuc. És un xerpa, nena. Ah, no t'ho havia dit? El cinema és el Pic de l'Àliga, a Núria. Ell ens guiarà. El que s'ha de fer per normalitzar el català, noieta? El que s'ha de fer, nanuc, no el que s'ha de fer. Sense mi! Però què dius, nanuc? No! Tu també vols veure Frozen 2! Ja és massa tard! Però és irònic que per veure Frozen un acabi congelat! Ah! No! Va, nena, anem tirant, que avui tenim temps de comprar crispetes! Bona tarda. Bona tarda. Dues entrades per Frozen 2 en català, sisplau. Ui, en català, ja van tard. El passi a les 3. A les 3 de la tarda? Però què passa, que els nens catalanoparlants no tenen dret a fer la migdiada o què? Papa, és igual. Ja de pas mirem-la en castellà. Total, fa tant que no sento una vocal neutra que se'm farà estrany i tot. I uns pebrots. T'he promès que veuries Frozen 2 en català i ho faràs. Com em dic, Miquel? Vol volar, el deixo anar, no puc ni el vull amagar. Vol volar, el deixo anar, i ja tant és, ja tant me fa. I és igual el que puguin dir. Deixa'l ben cridar. El fred no m'ha fet mai cap mal a mi. Oh, a mi. Papa. De veritat, mirem Colombo.